Avui a Can 40, Mama Duixa. Què tal? Com estàs? Hola, bé. Què fem? Bruno, Mama Duixa, com? Mama, senyor Duixa... Jo voto Bruno. Hòstia, Bruno. això de senyor Duixa m'ha molat, Això estaria bé. Sí, perdó, Bruno està bé, sí. D'on ve aquest alter ego que t'has creat? Pues, tio, jo buscava un nom per una banda fa anys i a mi la paraula mama em molava, no? No sé si per les arrels italiano-argentines o per què, però a mi mama, el cine estaven fent Mother en aquell moment i era com buah, però trobo que és fora de lloc dir-se mama. Dic que potser despista i té uns eixos una mica raros, no? I doncs buscava una segona paraula i vaig anar com a una trobada a Finlàndia, hi havia un grup de noruecs, vale? I fèiem lo de les dutxes dels eucaliptus, així, les saunes, no dutxes. Sí. Vam preguntar, no? Parlàvem amb paraules en català, tal, i shower, no sé què, i jo, pues dutxa. I ens els va fer molta gràcia la paraula, no? Perquè els sonava, no sé, i doncs quan ens creuàvem sempre em feien dutxa, i jo en plan, aquesta paraula m'està començant a molar, saps? I doncs, no sé, ho vaig linkar, vaig fer la proposta de nom al grup i el grup em va dir no. Em van dir, és feo. Tu anaves allà amb tota la teva il·lusió? Sí, tota i absoluta. Nois, tinc el nom. I em van dir, no. Vaig dir, vale. Dutxa d'aigua freda. Sí, boníssima. I doncs me'l vaig quedar per mi i quan vaig començar la carrera el vaig recuperar. Vaig dir, aquí. Perquè tu has buscat en finès què vol dir dutxa? T'imagines que de cop vol dir jo que és algú molt bèstia i no ho sé? Jo crec que estaria bé buscar-ho per si de cas. Perquè sí. De cop un grup d'insurrectes a Finlàndia. Perquè parlaves també de les teves arrels italo-argentines. Sí. Més italo, més argentines. Més argentines. Llavors et sents campió del món, no? No, em sento que no tinc pàtria. O sigui, em sento apàtrida. No em sento d'enlloc, si et dic la veritat. O sigui, és com jo, habitante del mundo, no?, que es diu. Del món, sí. Però a la final de la Copa del Món imagino que no aniries a França, especialment. No, anàvem a Argentina, sí. La vaig viure bastant, és veritat. Jo també. Jo des del principi anava a Argentina. És aquelles coses que dius, és que Messi ha de guanyar. Messi, sí. Tant se val que passi, però ha de guanyar. Avui parlarem molt de Ricky, però t'he de confessar que jo et vaig descobrir amb una cançó que es deia Britney. Olé. Per què una cançó dedicada a la Britney? Perquè jo volia fer una oda a la vibe 2000, saps? I jo amb la Britney Spears havia vibrat bastant escoltant els seus temes, però sobretot no tant les cançons, sinó pel tema produ. La produ dels temes de la Britney Spears em semblen espectaculars. I doncs jo me n'acordo d'una època molt living escoltant els seus temes. I doncs també hi havia el moviment Free Britney, que doncs em feia tenir la Britney Spears encara més present. Jo estava amb la idea de festa amb temes del 2004 i clar, Oops, I Did It Again, crec que és del 2003. I vaig dir, vale, pues aquí va. I doncs Britney. I també, clar, pel Oops, I Did It, like la Britney, no? En plan, m'he passat de bombes. I el 2004 tu què feies? Perquè també fas moltes referències a això, no? El 2004, les cançons del 2004. Bueno, jo el 2004 en concret estava començant a aprendre a tocar la guitarra espanyola. O sigui, perquè era un xaval de 11 anys. Després sí que és cert que al llarg, ja a la secundària, a primer d'ESO, vaig començar com amb el primer grup de rock, tocant temes Green Day, Blink, Muse, a muerte. Doncs vam seguir tocant, i doncs amb els anys he estat en moltes bandes, sempre com de guitarrista, compositor i tal, fins que arriba un dia que dic, bueno, prou ja de grups musicals, vull provar-ho jo. Vaig a provar de fer el meu, aviam què passa. I aquí és on arranco el Mamaduixa. I amb aquesta cançó, la de Britney, a més, vau fer una mena de col·labo, una participació amb els Detallets. No sé si has notat també en el moment aquest en el que han tingut ells un puix, han tingut una pujada molt bèstia, que les teves cançons també pujaven. Bueno, o aquesta, principalment. Sí, vaig notar molt el boom Britney 100%. O sigui, el boom Britney no, perdó. El boom Detallets sí, perquè de cop Britney, que s'escoltava, és que no me n'acordo, unes reproduccions diàries, es van multiplicar, Britney. També et dic que era l'única cançó que va pujar. Les altres pujaven tímidament, però sí, ho vaig notar molt. Molt grandes els tiets, tio. I no sé com portes les comparacions amb C. Tangana. Tio, és algo que, sincerament, no et mentiré, no m'havia plantejat. O sigui, a mi m'agrada C. Tangana, em flipa, em sembla el millor lletrista d'Espanya. Però, òbviament, quan estem fent cançons allà amb l'Escoti no estem aquí pensant volem ser C. Tangana, però aquests dies a les entrevistes i per l'Instagram em trobo penya, ja que ho va dient, el rotllo, el C. Tangana català. T'he de dir que
em sembla un piropo molt gran i fantàstic, sí. O sigui, si la penya em vol dir el Zetangana català, endavant. Jo és el que anava a dir, que per mi ets el Zetangana català. Hòstia, increïble. I no sé si has pensat ja en el disc, en com es dirà, li podries posar, no sé, el de Barcelona, el barceloní, alguna cosa així, El no? barceloní, t'imagines? El barceloní. Tindríem el madrileño, I em faig el sense cantar ni afinar tour. No? Hosti, seria boníssim. Ja ho tinc. I després el Xavi tindria problemes per omplir tot allò de gent i aquestes coses sí, aquí hi hauria a la gira. Sí, hi hauria un problema de pressupost. Seria boníssim, per això. No sé si en algun moment t'havies arribat a... A veure, imagino que el Zetangana sí que l'havies escoltat, però no sé si t'havies fixat en ell en alguna cosa especial, tipus la producció o... Jo no et mentiré, a mi l'últim disc del Zetangana, el madrileño, a mi em flipa. O sigui, em flipa. O sigui, és el que... No et diré l'únic, però en diferència el que més em flipa el Zetangana. I jo, a l'Alice, el productor, el tinc com el productor top de la història. O sigui, són figures que les tinc molt consagrades en el meu imaginari. Però és el que et deia, d'aquí a fer cançons, tenint-los en compte, mai. O sigui, mai estic a l'estudi, estem a l'estudi pensant en ells. És que a les nostres cançons apareix molt més el background d'abans, que si el rotllo banda, pop-punk, emo, cançó acústica, apareix molt més allò, i el trap d'ara, diguem, que no pas un Zetangana, jo crec. Però també hi ha la guitarra espanyola, que fa un moment feia referència, no? Sí. Que la vas començar a tocar a molts anys. Sí. Té moltíssima presència. Sí, tio, perquè jo guitarrista de tota la vida. Ara, si tu a mi em dius, et fico una illa deserta i pots triar una guitarra elèctrica amb un ampli o una espanyola, jo triaria l'espanyola. O sigui, forma part de mi. I també perquè tota la vida hagi anat escoltant el que sigui, punk, pop, el que deia abans, el que fos, sempre seguia escoltant cançó d'autor, perquè m'entenguis, cançons acústiques. Mai m'he desvinculat d'una persona amb una guitarra interpretant un tema. I jo crec que això està en mi i, òbviament, ara que hem trobat el so a Maduixa, això ha d'estar allà, saps? I per això hi és. És que no hi ha un so que em representi més que el so d'aquest EP, jo crec. Espanyola, linkada amb l'Udara. I de les 4 cançons de l'EP que acabes de publicar, a part del Rickety, que és la que més hem escoltat en aquests últims mesos, de les altres 3, quina és la que dius aquesta és la que em flipa, però em representa 100% de tot? Et diria Mala Manera. Sol passar una cosa habitualment, que les cançons que més m'agraden són les que menys acaben funcionant. Això és una realitat. I a mi Mala Manera... Què té aquesta cançó? Hòstia, és una bona pregunta, tio. Primer tornem-hi, no? Les melodies i les harmonies així com mig melancòliques. Després el concepte, que és real, que jo sembla que vagi per la vida i no em doni compte de que m'està passant el mateix per 15a vegada seguida, que és com, Bruno, per favor, aprèn la lliçó d'una vegada, que no l'aprens, xato. Després això que... no sé, és un tema especial, no? Vull dir, tal i com l'amor no es porta, podríem dir, vale, més disco tal, i videotrucada, més batxetita lenta. Mala Manera és més difícil de definir. I a mi que sigui més difícil de definir, o sigui, que tingui més risc, m'agrada més, saps? També és més divertit, no?, viure així amb més risc i no pas amb coses que són més de la nostra zona de confort. De fet, jo crec que Rickety neix una mica del risc, i una cosa que em va passar després del Rickety és em vaig atrapar en intentar fer un Rickety 2. Clar. I això va ser un aprenentatge per mi. No pots, no busquis això, és que no ho has de fer. Ha de fluir. Sí, és que neix des d'un lloc i des d'aquest lloc han de néixer les coses. No pots intentar forçar-ho, saps? Que això em va passar, sí. Doncs bé, de seguida parlarem precisament del Rickety, perquè encara no n'hem parlat en profunditat, i m'agradaria que m'expliquis coses d'aquesta cançó. I del videoclip, que és un videoclip que em flipa, que a tu et veiem, a tu real, al final de tot, que és molt curiós. Bueno, els peus d'aquests sóc jo, també. Però hi ha cosetes, però després en parlem. Abans, aquí a Can 40, m'agradaria que el Mamaduixa, el Bruno, ens recomani una cançó en català per escoltar. Tio, pues, et diré Endavant, de Guillem Bautista, o Baptista, no sé si ho he dit bé, però et diré aquest tema, sí. Què té aquesta cançó? Tio, pues, és que em va passar fa 3 dies. O sigui, ara m'està passant una mica, jo què sé, com començo a estar present en el panorama, hi ha gent que m'envia les seves propostes, no? Hi ha gent que em diu, em flipa el que fas, mira, jo faig això. Escolta tu. Sí, i doncs, mentre pugui, a mi em ve de gust escoltar-me aquestes coses i respondre amb un feedback semisincer. Ja potser arriba un dia que potser m'envien tantes que no puc. I doncs m'han anat enviant cosetes i res m'havia flipat en concret. I doncs el Guillem aquest em va obrir, en plan, em flipa el que fas, demà trec EP i dic, tio,
demà recorda-m'ho i que m'escoltaré l'EP. I doncs em va enviar l'EP, el començo a escoltar i dic, va, cabron, pues està guapíssim. O sigui, és que em va semblar que el primer tema en concret, que és aquest, l'endavant, em va flipar. O sigui, una part de Mamaduixa es sentia molt representada en aquell EP. Clar. I per això dic, tio, anem a donar-li bombo i nom, 100%. Fantàstic, doncs ens quedem amb la recomanació del Mamaduixa aquí a Can 40. Seguim a Can 40 amb el Mamaduixa. Ara la pregunta que jo crec que tothom s'estava fent, perquè en els últims dies ha passat una cosa que ha estat com molt espectacular a nivell de xarxes. Tu coneixes a la Dulceida? Sí, jo sé qui és, sí. Heu quedat ja? Clar que no, però sí òbviament li faig respondre a la story i ni la va mirar, òbviament. O sigui, quin escàndol de la Dulceida, sí. No m'hagués imaginat mai, tio. Què va passar aquell dia? Quantes reaccions vas tenir de gent que va dir tio, però mira el que ha passat? Va ser un dia de bojos, perquè ja anant a entrevistes a llocs, la gent em donava un feedback brutal. Jo no estic acostumat a que em donin un feedback brutal, i la gent m'estava parlant tope de bé i jo era en plan, buah, fantàstic. Doncs va ser el mateix dia que Nil Moliner va compartir Rickety, que va ser com, aviam, què està passant aquí, no? Vull dir, increïble. I això vaig parlar amb ell i el tio, no, és que és un temazo. I jo, buah, gràcies, tio. I després un col·lega em truca, no m'escriu, em truca, diu, tio, saps que la Dulceida ha compartit la teva cançó? Que va ser arrel de la Juliana Canet i el seu equip, al programa de Catalunya Ràdio, que també uns cracs ficant-li la cançó, és que vaya màquina, és que tio, la penya és maja, coño, s'ha de ser majo, tio, la penya és maja. Bueno, anyway, de cop entro, clar, jo la Dulceida sé qui és de fa anys, però per res la tinc pilotada a l'Instagram. Entro al seu Instagram, 3,4 milions de seguidors, compartint Rickety, Barcelona i este temazo, i jo en plan, buah, vale, ok. Què més pot passar el dia d'avui? Clar, jo a l'instant anar a l'Spotify for Artists i veure que Rickety estava tirando per arriba, saps? I jo en plan, increïble. O sigui, increïble. Hòstia, ha de ser molt fort, això, Sí, tio. Jo no sabria com reaccionar a una cosa així. Perquè una persona que dius, això, no, que té tants milions de seguidors i que provoca que la teva cançó tingui un pic d'audiència tan bèstia, és com, buah, podria ser cada dia. Sí, ojalà fos cada dia, tant de bo. Sí, la veritat és que ho portes com amb molta alegria i alhora tot el rato ja com a baix, un mini Bruno, com intentant mantenir els peus a terra, generant inseguretat, generant pors amb coses, pressions... És com alegria extrema alhora que, com, cuidao, no? Ara tinc l'oportunitat, anem a fer les coses bé, intentem-ho almenys. Llavors, pel que dius, tu no t'imaginaves aquesta gran acollida de la cançó? No, per res, és que de fet no la va tenir quan la vam treure. O sigui, el que ha molat del Rickety és que ha sigut superorgànic. O sigui, traiem la cançó, que a l'Escoti a mi ens flipava. La comencen a compartir gent del panorama, rotllo els homes, la compartint-la en plan per genuïnament, saps? I doncs la comencen a punxar en esdeveniments. De cop comença a aparèixer el Top Shazam, que la gent la busca, entra a ràdios, la gent la demana a ràdios. O sigui, jo crec que és un creixement que qualsevol artista voldria per la seva cançó, perquè és com superorgànic, saps? O sigui, òbviament hi ha una estructura darrere de penya currant-s'ho i dient-li a les ràdios, oye, aquesta cançó, què? Sí. Saps? Però brutal, tio, brutal. I tu com et quedes el dia que et diuen això? Que ets número 1 en Shazam i número 1 en ràdios? Tornem, és el mateix, tio. És com alegria total i absoluta i alhora porto tant de temps perseguint el somni de dedicar-me a la meva música que és com, vale, Bruno, ara està venint l'oportunitat, anem a fer les coses guai. Saps el que em dona més alegria, tio? Més enllà de l'èxit? Que l'èxit arriba quan jo trobo el meu so. Perquè sí que a l'estudi, ja enrere teu, la cançó abans de Rickety, amb l'Escoti havíem dit Mamaduixa va per aquí. Amb Rickety vam dir Mamaduixa és això. I al moment en què trobem el so i diem anirem amb això, és el so que li funciona a la penya. Això sí que em gratifica molt. Saps? Perquè és com, vale, quan jo he trobat el meu camí amb sinceritat de fer la meva música, és quan a la penya li mola, buah, fantàstic, saps? A més, un so molt genuí, perquè no el pots identificar amb cap altre artista o cap altre grup català. Que això també diu molt de vosaltres, de la vostra feina. Sí, suposo que si et pares a analitzar sí que podries com agafar catxos i dir, mira, això va recorda tal, no sé què, això tal i qual. Però sí que és el que dèiem, la música ha nascut 100% des de Scott i jo, apassionats de la música, volem fer música, volem fer arribar la nostra música. I com neix des d'allà, sí que està ple de referents, i vulguis o no, jo escolto la música actual catalana i està present, però el que et deia, no estem a l'estudi pensant, hòstia, doncs anem a fer un reggaeton perquè el reggaeton ho ha rebentat i s'ha de ficar, saps? Clar. I una de les coses que ens preguntàvem nosaltres aquí a la redacció, des del primer moment que vam escoltar aquesta cançó, és Rickety, què és fer el Rickety?
Hi ha moltes teories, t'he de dir. Moltes teories. Algunes les deixaríem pel podcast de l'Uri Mora, d'energia sexual, però quina és la real? És real. Tio, una cosa que m'està molant molt és que tothom li està donant una interpretació diversa a Ricky, tio. O sigui, he escoltat de tot tipus d'interpretacions. I això a mi em mola. Jo, la meva interpretació que jo li dono és una, però que cadascú li estigui donant el que vulgui, a mi em flipa. Jo aquí faré una mica de promo colada i diré que jo no diré ara què vol dir Rickety, sinó que qui vulgui saber què és Rickety per mi, vingui el 15 de desembre a Raz, perquè jo estic preparant allà el concert, una explicació, entre cometes, de què és fer un Rickety per mi, sí. Doncs ara que parlaves d'aquest concert, la gent que no ha anat mai a un concert del Mamadouxa, què s'hi trobarà el 15 de desembre a Raz? Tio, doncs una cosa que també m'he donat compte és que jo en els directes... O sigui, fins ara el directe per mi era una exposició de cançons. Era lloc on tu fiques les diapos de les cançons, les toques i fora. Ara entenc el directe com una unitat. I doncs també ha d'haver un concepte en aquest directe, ha d'haver una història i ha d'estar pensat perquè la penya s'ho passi bé i s'emocioni. Perquè al final el directe, o sigui, com dir-ho, està pensat perquè la gent això s'ho passi bé i s'emocioni. Doncs jo mai havia tingut en compte això en fent un directe i ara sí que ho tinc en compte. I doncs jo crec que valdrà la pena venir perquè, si més no, estarà bastant treballat i pensat perquè la gent s'ho passi bé. És la idea. I a sobre mola perquè anem amb banda, l'Escoti a la guitarra, Marc Tordi a les bateries, Gigi Ross, vull dir... Jo, personalment, crec que estarà bastant guapo, sí. I tu aquí també tens el background de les teves bandes, per on vas passar... Sí, estan allà i estan tota l'estona. Quan vas a un concert, el background d'haver fet molts concerts està allà, quan estàs tocant, quan t'estàs movent, quan estàs pensant un arranjament, no?, de tocar la cançó, perquè la cançó no la tocarem tal qual, el disco, perquè el disco està fet digitalment, no? Clar. I doncs has d'arranjar-ho. Tot aquell background hi és, saps? Hi ha guitarres elèctriques sonant a guitarres elèctriques, saps? Tindrem aquí una mica de power pop, també. Sí, una mica, sí. No m'imagino ara el Mamadouxa amb aquest estil, també em costaria. Sí, home, de cop jo faig aquest directe, la penya ve i diu, ¿qué es esto? No entiendo nada. Mamadouxa, però per què això? Però bueno, en qualsevol cas ens ho haurem passat bé, jo crec. No, però a més, els directes el que mola és que les coses siguin diferents d'això el que deies, no? Del disc o d'un videoclip. Sí, no interpretar la cançó tal qual, a l'uso, sí, jo també crec. Que et sorprengui. Sí, has de donar alguna cosa, no? Sí, jo també. I m'he donat compte ara fa poc d'això, I abans d'acabar, les dues últimes coses sobre el Rickety. Tu parles molt a la cançó d'un casament. No sé si realment et vas inspirar al casament d'algú i d'allà va sortir la lletra o com va anar? Jo, fent el Rickety, de cop tenia al cap els casaments i les bodes. Sí. I doncs jo faig el Rickety i després dic, una cosa, Bruno, no serà potser que et vols casar? Saps què vull dir? Ojo. Sí, exacte. I doncs, sí, em vaig donar compte que jo vaig començar a pensar molt en bodes perquè jo em vull casar i em volia casar. Bueno, em vull casar i em casaré, de fet. I doncs... Tenim data ja? Sí, hi ha data. Hi ha data programada. Molt bé. Sí. 2024, Sí, 2024. I doncs, no sé, va ser com bastant guai perquè jo no he anat a bodes. Fa potser 15 anys que no vaig a una boda. I jo també em preguntava, per què de cop penses en les bodes, no? I va ser com, vaya, mira. Serà que... Sí, serà que. Doncs és un bon merder, també t'ho dic. Sí, bueno, ja. Aviam com hi arribem. Però és divertit, aquell dia és divertit. Aviam com hi arribem. No menjar res, perquè no pots, estàs allò amb els convidats i tot això, però al final queda un bon record. Ara dic, Rickety, a la meva boda no sonarà. No? No, que soni a totes les bodes de Catalunya, menys a la meva. Jo imaginava l'entrada, la teva entrada amb el Rickety. Mare meva, seria boníssim, tu allà ballant, fent una mica la coreo. Seria simpàtic, sí. Seria divertit. I l'última sobre el videoclip que abans apuntàvem, se't veu, però no se't veu... O sigui, al final sí que se't veu a tu, com a tu, se't veu la teva cara, hi ha un moment en què se't veuen els peus, però la resta hi ha molta intel·ligència artificial, alguns filtres i això... Qui t'ha fet aquest vídeo? És cosa teva o no sé, aquesta idea d'on surt? Mira, tio, vam gravar un pla seqüència d'un hotel. Rickety anava a ser un pla seqüència d'un hotel com si jo estigués tornant de postboda, no? I quan teníem el pla seqüència gravat, de cop... Hòstia, acabo de trencar un anell. Fantàstic. Hòstia. Sí, bueno, coses que passen. Pensa que ara en tindràs un altre de nou, no passa res. Hem de fer espai. Això és veritat. Quan vam tenir el vídeo final, no ens convencia. Era com que Rickety, la cançó era molt especial i el vídeo estava bé, però no. I doncs vaig anar amb un altre col·lega i doncs ell va dir, tio, per què els estribillos no fem una locura? M'ho va dir ell, el Roger Montleón, diu, tio, fem loop
tallem, fiquem intel·ligència artificial, i jo en plan, va, fem-ho. I doncs vam fer les tornades així. I de cop teníem mig videoclip que era com normal i la tornada que era com molt loca. I doncs vam dir, tio, puestos a fer-ho, ho fem. I doncs vam dir, què mola? Lo dels peus, fiquem-hi la lletra, loop, què volem transmetre? Boda, amor i locura. Vale, busquem-ho aquí, allà, això, aquesta figura de les noies i els quadres. Va ser com no hi havia cap pretensió, que és el que et deia abans, com va néixer des del 100% anem a fer alguna que ens moli, per això va sortir aquest vídeo. Està guapo. Si el fes ara, pensant, segur que no estaria així de guapo. Clar, tu pensaries tot més i ara a veure què fem perquè això encaixi. Sí, exacte, no, van fer Riquiti, va molar, doncs tornar a ficar la IA un altre cop. No, error. Les següents històries que arribin han de fluir com sigui i mostrar-nos una altra part del Mamaduixa que de moment el que estem descobrint ens agrada. Uah, merci, tio. Està molt bé. Merci, tio. I tenim ganes de veure el 15 de desembre a les Rasmates. I moltes gràcies per venir avui a visitar Can 40. No, gràcies a vosaltres per convidar-me, de veritat. Feia il·lo, tio. Doncs ens quedem escoltant el Mamaduixa i el seu Riquiti.